I una setmana més, la Safor en festes es desplaça fins a un altre municipi per a conèixer al detall totes les festes dels municipis de la nostra comarca de la Safor. Avui ens trobem en Guardamar de la Safor, un poblet menudet, però amb molt d'encant, molta tranquil·litat i que en estiu s'ompli de turistes amb la seva platja, i anem a viure en primera persona com són aquestes festes de Guardamar de la Safor que estan dedicades a la Mare de Déu de la Llet. Comencem en Guardamar de la Safor, en Festes de la Safor. I estem ja amb el despatx de l'alcaldia de Guardamar de la Safor. Estem amb la seva alcaldessa, amb Anabel Ferrer. Anabel, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, conta'ns, en primer lloc, on estem? On està ubicat Guardamar? Pues mira, Guardamar de la Safor és un poble molt menudet que està ubicat en el sud de València, molt proper de Gandia, en la costa valenciana. Com viviu tot l'any? Vull dir, quan sou durant tot l'any i com augmenta la població durant l'estiu? Pues durant tot l'any només som 500 habitants. La veritat és que sí, es viu molt tranquil, i després, clar, en els mesos d'estiu pugem a 5.000 habitants. Ve molta gent de l'interior de València i gent de Madrid també, i quadripliquem a 5.000, som molts. Com canvia la vida, vull dir, des de l'hivern, que m'imagino ser un municipi tranquil, com bé dius, amb 500 habitants, com canvia la vida a l'estiu quan arriba tanta gent i com bé dius, es multiplica tantíssim la població? Pues la veritat és veritat que es viu molt tranquil en estiu, però encara que ve tanta gent en hivern, encara que ve molta gent en estiu i són tants, continua sent un poble molt tranquil, perquè és un poble menudet, la platja també és menudeta, no arriba a tindre un quilòmetre d'arena, i així no tenim pubs, ni bars, ni restaurants, molt poquets, entonces continuem a estar tranquil·lets. A més, és gent que ve ja tots els anys, gent que repeteix i que el que vol és tranquil·litat, així que, i que mos portem molt bé, poble i platja, i no canvia molt, la veritat. Precisament, anava a preguntar també per això, quin reclam té, per què es multiplica tant la població en Guardamar en estiu, quin reclam teniu? Pues el reclam és que és una platja menuda i tranquil·leta. Entonces la gent que veraneja així, bé, es queda així. Si vol un poc de moviment, estem al costat de les platges del voltant, de Berreguard o de Daimús, que es pot caminar, estan totes unides, i la gent que vol un poc de jaleo, pues se'n va a passejar un poquet i se'n va a la platja del costat. I jo crec que el reclam que tenim és, a banda de que és un poble molt, que té molt d'encant i que està molt recollidet, és això, és la tranquil·litat. I serveis, que també, encara que és menudet i tranquil, tenim els mateixos serveis que tenen la resta de platges. Bueno, pues si et sembla, el que podem fer és anar a conèixer les festes que estem vivint ara. Molt bé, anem. I com dèiem, ens hem vingut fins al carrer per a parlar precisament de les festes, Anabel, unes festes en les que ja estem immersos, en les que avui ja començaran els més menuts a passar, a fer el pas a carrer, a fer l'entrada disfressats, no? Com d'il·lusionats esteu? Com comencen aquestes festes? Imagina't, superil·lusionats, perquè portem 2 anys que després de la pandèmia hem estat molt parats, encara que l'any passat sí que vam fer un parell de musicals i el pas a carrer i la missa el dia de la Mare de Déu de la Llet, però clar, este any estaven tots desitjant que vinguera esta setmana per a començar les festes. I com tu dius, comencem esta vespre a les 7:30 ja en la retreta infantil de fanalets, que anirem per la platja disfressats, i després continuarem en la festa. Així és. Avui és este primer dia de festa on la gent m'imagina que tindrà moltes ganes, com bé dius. Te ho estan dient pel poble, aquestes setmanes que s'estaven arribant el dia d'avui les festes del poble, estaven dient les ganes que tenia la gent? Sí, la veritat és que sí. La gent, tu ja saps
és un poble menudet i vas passejant i coneixes a tot el món i ja porta molt de temps la gent preguntant-me què aneu a fer en festes, què aneu a contratar, i sí, està tot el món il·lusionat. I de fet el dissabte passat vam fer un sopar informal de moros on vam desfilar en les xilaves i n'hi havia molta gent del poble, va eixir molta gent a desfilar amb nosaltres i es va notar les ganes que teníem tots i totes de festa. Precisament, parlaves de les setmanes anteriors, les festes comencen avui de forma oficial fins al dia 15, però ja heu tingut actes, ja vau tindre un concert musical també de l'associació o de la banda, no? del poble, sobretot enfocat per als xiquets. Imagina que va ser tot un èxit, no? Sí, un èxit total. El nostre director prepara uns concerts i cada any es supera. Van començar en el concert de l'associació musical de Guardamar de la Safor, després també l'associació d'homes i dones de Guardamar van fer una festa blanca que de fet es fa en este carrer d'ací, que també va tindre molta acceptació i el sopar que van tindre de moros. La veritat és que ja portem des de mitjans de juliol ja fent cosetes i algun talleret i sí, ja n'hi havia ganes. Vale, moltes ganes. Avui, com dèiem, tindreu ixe passacarrer d'ací un ratet des més menuts, el sopar, una festeta esta nit en la disco mòbil i demà un musical de Queen, un musical on podrem viure quasi a la gran estrella, no, Freddie Mercury? Sí, té que ser espectacular. És un tribut a Queen. De fet, van estar actuant en la Latina en Barcelona, així que, bueno, té que ser. Van treure les entrades, és tot gratuït, totes les entrades per als musicals i per a tot, ja saps que si no, no es paga res. I en un dia i mig es van acabar les entrades. Tenim aforo limitat de 600 persones, però ja no quedaven. Va ser traure-les i en no res va vindre la gent i se les van portar. Un èxit total, evidentment. I ja arribarà dissabte i diumenge i dilluns, 14 i 15, que seran els dies grans. Primer el diumenge, en l'entrada Mora i Cristiana. Tot el món, m'imagino que després de 2 anys sense viure-la, estaran en estratges impecables desitjant eixir. Sí, i a més és el 15è aniversari dels moros i també com hem estat 2 anys sense poder desfilar, este any l'Ajuntament i l'Associació de Moros tenen que tirar tot per la finestra i este any tenim filaes convidades. Té que ser també una entrada espectacular. I finalitzarem ja el dilluns, ja dia 15, amb la festivitat de la Mare de la Llet, com bé deies, amb eixa provesó, pel matí tindreu també actes, per la vesprada nit, eixa cloenda amb la provesó, on m'imagino que esperant-la amb moltes ganes també. Clar, perquè d'això se tracta de rendir homenatge a la nostra Mare de la Llet i clar, desitjant que vinga també el passacarrer, després tindrem un vídeo d'honor i la provesó. Imagina que, com comentàvem abans, a aquestes festes s'inclouen els veïns de tot l'any, però també els turistes, que quasi pràcticament són veïns, perquè com bé dius, repeteixen tots els anys, al final sou tots un, no? M'imagina. Sí. Sí, sí, la gent ja, com t'ha dit abans, la gent que veranitza la platja ja ve molts anys, repeteix, i per exemple l'associació de moros, igual que la de, bueno, en totes les associacions n'hi ha gent que no és d'ací, que veranitza ací, i gent del poble, i mos juntem tots i fem poble. El que es tracta és d'unir el poble i la platja. Com no sé si heu vist que ara ja hem fet el carril la bici, per afavorir que la gent pugui anar i passejar i tornar caminant en la bici i en tot, perquè el que volem és això, és que estiguem tots units. O sigui, se'ls queda gaudir de les festes, no? Exacte, a gaudir d'elles i esteu tots convidats, tots i totes. Que vulgui vindre, ja a partir d'avui, fins al dilluns, tindrem unes festes les millors que hem tingut, després d'aquests 2 anys de paró. Doncs moltíssimes gràcies, Anabel Ferrer. Gràcies a vosaltres. Les festes de Guardamar de la Safor, que celebren en honor a la Verge de la Llet, comencen el 12 d'agost amb un dels actes més esperats i que agrada a persones de totes les edats. La retreta infantil, on els més menuts de cada casa desfilen disfressats amb fanalets per la zona de la platja del municipi i, com no podia ser d'una altra forma, el so d'una batucada que anima tant a participants com a espectadors.
Seguidament, la mateixa nit a la plaça del poble es viu un moment de germanor entre tots els veïns i veïnes de Guardamar de la Safor. Al parc de les Moreres de la platja gaudeixen d'una barbacoa gegant on tots i totes viuen un sopar complet seguit d'una discomòbil que amenitza la nit tant a veïns com a visitants.
última flor, baby, she la última flor. She la última flor, baby, she la última flor. She la última flor, baby, she la última flor. Ja el 14 d'agost es viu a la platja un dels moments més importants de les festes de Guardamar de la Safor. L'Associació de Moros i Cristians del municipi saforenc organitzen la entrada mora pels carrers de la platja, una entrada espectacular on les diferents filades desfilen en les vestimentes tradicionals. Diversió, espectacle i molta expectació per a esta entrada que no es vivia des de l'any 2019.
Finalment, i com a una de les cloendes d'estes festes de Guardamar de la Safor, després de la missa i del vi d'honor, al casc antic del poble es viu la processó en homenatge a la patrona de les festes, la Verge de la Llet. I encara que estava programat un castell de focs d'artifici, des del consistori de Guardamar van decidir ajornar-lo al proper 9 d'octubre per la onada de calor i també en solidaritat amb els diferents municipis afectats per l'incendi de la Vall d'Ebo.